nom és Mara Aranda, sóc una cantant valenciana i estaré acompanyada en el dia d'avui per al concert d'uns músics que fan part en els meus repertoris des de fa molts anys, treballem junts. Un d'ells és J. Martínez, que és director musical del projecte, de tots els projectes que tinc en relació a les músiques o repertoris històrics. I a més toca cítoles, toca llaúts i viola de roda. Després està Fernando de Piaggi, que està especialitzat en percussions de l'Orient Mitjà i també toca la kawala i el ney, que són instruments de vent molt senzills, molt humils, però que d'ells s'extrauen els sons més subtils. De fet, en la tradició sufi al que pertany el ney, està considerat l'instrument rei per excel·lència, perquè amb ell, amb el seu so, se pot arribar a un alt estat d'espiritualitat, no només en la interpretació, sinó també en l'escolta. I per últim està acompanyant-me Abel García, que també ho ha fet durant els últims anys en projectes com el darrer Mare Vostrum, que era un projecte íntegrament en València dedicat a la zona de la Mediterrània en cançons de composició pròpia i que va estar guardonat amb el premi que concedeix el COM al millor disc de folk de 2015, que va ser l'any del seu llançament. I toca instruments bàsicament de corda de la Mediterrània oriental. Este és el grup que m'acompanya esta vesprada de nit. Sí, en el concert d'avui el que farem és presentar a València el darrer disc que hem enregistrat, que du per títol Sefarad, en el corazón de Marruecos, i forma part d'una pentalogia de 5 discos. La col·lecció s'anomena Diàspora i, com el seu nom indica, està dedicat a aquelles geografies de la diàspora dels jueus ibèrics quan són forçats a l'exili al segle XV, i en la seva dispersió, en la seva diàspora, van a ocupar dos zones fonamentalment van a reubicar-se en dos zones fonamentals, que són el nord d'Àfrica, d'una banda, i d'altra, l'extrem oriental de la Mediterrània, on estava l'antic imperi otomà, l'antiga Iugoslàvia també, Bulgària, Grècia, Turquia. I comencem en este primer volum de la col·lecció dedicat al Marroc, i és el que anem a fer esta nit, presentar aquestes cançons en relació a la producció musical dels sefardís al Marroc. El meu interès fonamental ve arrel de poder posar en comunió dos vectors que m'interessen especialment, com són el tema de la investigació d'una banda i el tema musical. Per a interpretar aquests repertoris, òbviament necessites una base, un fonament, saber d'on venen aquestes músiques, quan s'interpreten, de quina manera, com viu, com respiren aquells que són els portadors d'aquesta herència, d'aquesta tradició sefardí. Per tant, la tasca d'investigació per a mi és fonamental. De fet, per a aquest primer volum he tingut que fer un treball un viatge de recerca i d'investigació a la Fonoteca Nacional de la Biblioteca de Jerusalem, on està el fons fonogràfic de so més important del món, i allí he extret, després de llarguíssimes hores d'escoltar les veus d'aquells que ja no estan amb nosaltres, de vells que reveren dels seus majors de boca a orella tota aquesta tradició, de fer eixa tria, de fer eixa escolta, i de saber també per què intercalaes en la interpretació d'aquestes cançons també hi havia el testimoni d'aquells que les anaven a interpretar i que ens posaven en la situació de quan era el moment en el que tenien lloc. Per tant, el treball d'investigació és molt important abans de passar
a el que és la interpretació pròpiament dita, i dir també que és absolutament imprescindible anar a aquestes fonts d'origen més pures, menys elaborades, per a poder fer una interpretació el més fidedigna possible i el menys interpretada possible també, que siga algo novedós i que connecte tota aquesta història de segles de història, de música i de cultura des del segle I pràcticament de la nostra era en què comencen a haver testimonis de jueus a la península fins al segle XXI. Tenim que fer un procés, una criba, unes vestidures per a aquestes cançons que eminentment són vocals que arriben a aquest auditori del segle XXI. Li resulta abellidor i tirant d'aquest fil aconseguisca obrir aquesta caixa de Pandora que no només porta els mals al món, sinó que guarda en l'interior d'aquesta arca, d'aquest cofre, el més preuat dels tresors de la nostra cultura compartida.